El projecte de Hard Rock veu com un dels procediments judicials que tenia pendent queda en res. És el derivat de la denúncia plantejada per l'entitat ecologista JAPEC i la plataforma Aturem BCN World l'octubre de l'any passat. La Fiscalia Superior de Catalunya ha arxivat les diligències obertes per presumptes irregularitats en l'autorització de la llicència de casino i en la compravenda dels terrenys. Els denunciants demanaven la nul·litat de l'adjudicació de la llicència, ja que deien que l'empresa no podia acreditar la disponibilitat dels terrenys a causa de les contínues pròrrogues per a concretar l'operació de compra d'aquests. Des d'Aturem BCN World, que diuen van ser informats d'aquest arxivament a inicis d'estiu, no es mostren sorpresos per la decisió, ja que reconeixen que era una via jurídica complicada, però que havien d'explorar. Altres procediments encara oberts contra el projecte són el contenciós administratiu presentat pels antics propietaris dels terrenys, que mantenen que les seves finques van ser taxades en funció d'uns usos que han variat clarament a l'alça i exigeixen una compensació. Una sentència que, si reconeix el dret dels propietaris, suposaria una nova càrrega que cap de les parts implicades vol assumir. Tampoc s'ha resolt encara la denúncia presentada per la CUP davant l'Oficina Antifrau sobre l'avançament de la compra dels terrenys per part d'Incasòl. Pel que fa a la tramitació urbanística del complex, a hores d'ara encara s'està a l'espera de conèixer la modificació del pla director urbanístic que va anul·lar parcialment una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ara fa més d'un any.